Hola a tots i totes, benvinguts a un nou Soul Runners. Venim així a Barx una vegada més per a portar-los tot el que corre en esta 13a volta cross a Barx. Una prova que a priori s'havia de fer un dia amb una distància que finalment per aquesta onada de calor es fa un altre dia i amb una distància menor. 7.600 metres de cursa que es repartiran per tota la zona del municipi de Barx, també un xicotet tros per la muntanya que està així a Barx i que viurem, com sempre, així, a Soul Runners. Per tant, comencem! La veritat és que en totes les curses, siga la que siga, ja no sols del circuit, sinó de tot arreu, hi ha una persona que no falla mai, i és el fotògraf oficial, mireu-lo, ja està en la càmera, el fotògraf oficial i el president del circuit de curses populars, Safor Valldigna. Vicent Esteve, com estàs? Bona vesprada, bé, de categoria, en ganes de vindre a córrer. Tenien ganes de Barx, eh? Sí, sí, perquè ja vam veure que el dissabte que tenen que fer la carrera va ser el dia molt malament, ja ens vam assustar ja, la veritat, i dic, pues va, dic, el dilluns és precís vindre, precís. Pues el dilluns precís vindre, així estem, anem a fer 7.600 metres, més o menys. Bé, no? Tu estàs preparat per a tot. Això, jo, a poquet, el que siga, la veritat. No és que pugui córrer molt, però aguantar sí que aguanta, eh? Bueno, ja portem unes quantes curses, ja, això ja està totalment, estem immersos ja en el circuit. Com veus, com està anant aquesta edició? Home, jo trobo que millor, un poc millor que l'altra edició, perquè la gent està participant més i cada volta també doncs, n'hi ha persones noves, n'hi ha corredors nous, n'hi ha, són novetats que n'hi ha, novetats. Però molt bé, molt bé. I la veritat que la gent està acceptant-ho, jo veig moltíssima gent en aquest circuit, en aquesta edició. I a part de que hi ha molta gent, és de molts pobles, de moltes comarques que venen, la veritat. Perquè en venen de Xàtiva, en venen de tots els puestos, en venen. Bueno, pues a gaudir, Vicent. A la gent li ha agradat molt com es tratem els corredors, i per això... És que no n'hi ha ningú com vosaltres, Vicent. Venen amb nosaltres, la veritat. Bueno, pues ara correrem un poquet i després ens menjarem el meló d'Alger, com sempre. Claro que sí, claro. Bueno, gràcies. A vosaltres, eh? Vicent Esteve, president del circuit de curses populars Safor Valldigna. Anem a buscar com està l'ambient així en Barx, anem a buscar-lo. I en Barx sempre sol passar una coseta que apeteix molt, a part de que algun que altre m'està fugint un poquet. Vull preguntar-vos, no s'escapeu, no s'escapeu. A veure, conteu-me, este xicotet sembla que homenatge, no? Pepita, somriu, la vida mola. Conta'm. Una xiqueta que era molt activa i tot el pelés carreres feia i tot el poble l'estimava molt. I la vida vola, evidentment. Com tota la gent l'estima molt, però m'han fet un equipatge en memoració d'ella. No, això està la mar de bé. He vist que sou moltíssimes les que s'heu posat la samarreta rosa. És que tothom la volia moltíssim. La veritat que m'imagino que és ben emotiu, és molt emocionant la situació com està, no? Estan així també els pares de Pepita, no? Doncs vaig a preguntar-los. Bueno, m'imagino que molt emocionats, no? Per la que acabem de viure ara mateix. Era molt... Era molt volguda per tots, per tots, per els del poble i per els de fora, perquè és que ella no feia, no tenia maldat. I així s'ha demostrat, aquest aplaudiment, les samarretes en commemoració d'ella, la veritat que és espectacular el que esteu vivint. Pues sí, rei, moltes gràcies. Gràcies a vostè. Anem a preguntar per així, perquè n'hi ha més gent, també amb la samarreta de Pepita, somriu, la vida vola. Bueno, moments, ha sigut, la veritat que, emotius, espectaculars, els que acabem de viure, no? Sí, molt emocionant i ella s'ho mereix. S'ho mereix moltíssim i ara més n'hi haurà gent que correrà també pensant en ella constantment. Per supost, per supost. Sí. Pues viurem també aquesta arribada a meta per ella. Moltes gràcies. Ara, a tu. Adéu. Bueno, doncs així és. Moments emocionantíssims els que estem vivint també per Pepita. Seguim així enmig del abans de l'inici de la cursa preguntant a la gent a veure com està l'ambient. Venim per així perquè estan així els jobs de Villalonga, pel que estic veient, no? Molt bona vesprada. Jobs de Villalonga, sí senyor. Com està vostè? Jo molt bé, molt bé. Bueno, compta'm, des de Villalonga se n'heu vingut així per a córrer en esta cursa en Barx. Vosaltres lo de la muntanya sabeu lo que és. Sí, correcte. Nosaltres som més muntanyeros que d'asfalt, però bueno, n'hi ha que fer de tot. El que li agrada l'esport, n'hi ha que fer de tot. Han reduït un poc la cursa, eren un poc més de 9, ara són 7 i mig, al voltant de 7 i mig. Com vegeu això? Esteu preparats per a 7, segur? Per als 9 ja estàveu, m'imagino que per a 7, sobrats, no? Sí, correcte, home, sempre estem preparats, però s'agraeixen aquests 2 quilòmetres de menys ara en estiu.
15 minutets menys de cursa, més o menys, jo sé que anireu a bon ritme, seran 10 a lo millor de cursa menys, en aquests 2 quilòmetres, abans anireu de soparot. De soparot després? Home, clar, no? Home, normal, el que passa que demà el mos treballen, però els que estan de festa, suposo que aquesta nit, tot per l'aire. Tocarà gaudir després de la cursa. Clar que sí, clar que sí. Bueno, pues moltes gràcies. Vinga, bon altre. Bueno, jobs de Villalonga, que no se'n perden una. Anem a veure si, atleta local, imagina, molt bona vesprada. Sí, bona vesprada. Home, perquè si eres del club de corredor de Barx, has de ser de l'atleta local. Com estàs? Bé, de cine. Ens han reduït un poc la cursa, no? Sí, s'ha reduït perquè per el tema de la temperatura, del calor i pensant en el corredor, es va reduir. Bueno, tu tens pinta de runner professional, eh? Tens aspecte d'atleta. Pues serà la pinta soles. No res. Bueno, 7:30 ens farem tranquil. Sí, sí, sí. Sí, sí. Van ritme o no? No, anem tranquil·lets. Damunt venim de dinar i no pot ser. Bueno, però entonces... Per fer-la, per acompanyar i per... I ja està. Pues a gaudir, gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Mira, Rebeca, però si anem a seguir preguntant. Mira, per exemple, estàs aquí este grupet, molt bona esperada. Ui, mira, no. Vine, Jordi, no t'escapes, Jordi, vine, Jordi. No t'escapes, vine, gràcies. Com estàs? Molt bé, molt. Jo portava tot el circuit buscant-te, Jordi. Vale, és que és la primera que faig, la de casa. Com estàs? Sigo en casa. Bé, molt bé, molt bé, en gana de correr. En ganes, no? 7:30, es farem... Bueno, tu vas sobrat. Sí, sobrat no va ningú. Però bé, és un professional del running, ja, que mos coneguem. No, professional no, uno del montó, uno normal. Bueno, com està anant la temporada, també, per al club i tot? Estem contents, no? Sí, home, estem contents, la temporada està anant de puta mare, bueno, molt bé, molt bé. No? I ara, pues això, hem fet l'escoleta d'estiu, la veritat és que ha sigut un èxit. Levántate corriendo està sent un èxit, també. Exacte, Levántate corriendo, este cap de setmana que ve farem la última edició, hem estat ixint una mitja de 60-70 persones per cada, molta gent de fora, i crec que la veritat és que ha estat molt bé. No, pues ara gaudir de Barx. Molt bé, igualment. Moltes gràcies. Gràcies, Jordi. Adéu. Bueno, Jordi Pasqual, un dels cracs del club de córrer el Garbí. Nosaltres anem a buscar, a veure què trobem per ahí. Pues ja no queda pràcticament res per a que comence esta 13a edició de la Volta Cross a Barx, al voltant de 7,5 km, 7.600 metres de cursa, i ja estan pràcticament tots, mireu-los, estan tots més que preparats per a començar una nova edició, una nova prova d'este circuit de curses populars Sa Forma i Digna. Estem en Tanner, estos des que arriba primer sempre, com estàs? Bueno, ahí estem. Avui pareix que estiga la cosa un poquet més tranquil·leta en quant a la temperatura, no? L'airet està refrescant-nos, eh? Sí, sí. Què esperen avui? Perquè tu sempre quedes dels primers. Avui què passarà? Pues no tinc ni idea. La primera volta que la faig, no sé, vinc un poquet a cegues i a sensacions. En principi, bé, ja veurem. Per a uno dels que corre prou, que reduïsquen una cursa 2 quilòmetres, és Bauer Roin. Com? Que reduïsquen 2 quilòmetres una cursa com aquesta, això és Bauer Roin. Depèn de la càrrega que portes aquesta setmana. Si eres especialista en 10K, doncs pues bé, si eres especialista en fer un poquet més curt, doncs pues te compensa. Sí, sí. I tu què eres? Jo sóc entre 5 i 10. Entonces el va perfecte. Millor 5.000. Bueno, entonces el va bé, no? Bé, okay. El cross ja és una altra cosa. Sí, sí. Bueno, que vagi molt bé, sort. Gràcies. Bueno, anem a seguir preguntant. Mira, vine, vine, Rebeca, que no vas a lliurar-te d'entrar en esta zona. Com esteu? Muy bien. ¿Cómo estás? Ah, cuéntame. Muy bien, muy bien. Muy bien, ¿preparada para correr por aquí por Barx? Sí, claro que sí, preparadísima. 7,5 km de felicidad pura por Barx, de correr, de pasarlo bien, de cansarte un poquito. Eso da gusto al final. Claro que sí, la verdad que sí. Llevas corriendo mucho tiempo, tú ya lo sabemos, pero díselo a todo el mundo, que es de las que más corre luego del circuito. Ya quisiera. Bueno, Ximena, pásala bien. Muchas gracias. Si es que todo el mambo al correr así. Monanem, que están a punté de comenzar. ¡Corre!
survival on my own, but now I'm running out of hope. I need somebody else to save me from myself, a love too precious to let go.
En totes les curses està el mateix denominador comú i és el meló d'Alger. Ja sabeu, saben completament tots el que m'encanta a mi acabar provant això. I evidentment, avui no ha de faltar, però gràcies a qui és això? Pues gràcies a les voluntàries, mira, per exemple, aquesta senyora, molt bona vesprada. Bona vesprada, res. Vostès saben que sense vostès una cursa no seria possible? Home, algo fem, però si no venen els corredors no n'hi ha res a fer, la cursa ja no n'hi ha. El més important de tota la cursa ho feu vostè, ho feu vosaltres. Tots, entre tots, o sigues així, no, no li veu valor als corredors. Bueno, conta'm, així n'hi ha molt de meló, sou moltes mans els que esteu tallant. Sí, sí, així n'hi ha 3 o 4 que són especialistes i tallen, no ho vegeu, no sé aquí el bé que ho tenim. Ara, nosaltres estem molt contents de veure tantíssima gent. Està bo, boníssim, tasteu-lo. Ara al final de tot, jo sempre acabo tastant-lo, ja vos li ho assegure. Bueno, moltes gràcies per tot el que feu, no a vostè, sinó a tots en general, moltíssimes gràcies. I gràcies a vosaltres també, i a tota la gent. I que l'any que ve, doblem. Pues doblem l'any que ve. Tots agraïts, anem a buscar qui guanya. També és essencial en qualsevol cursa els aficionats, els que venen cursa rere cursa, a totes, a veure com corren, com esta senyora, molt bona vesprada. Jo vinc a animar els fills, els nebots i els fills dels amics i les filles. No se'n perd ni una. Vostè. Ni una. I què li sembla? Quina és per ara la que més li agrada? A mi, pues, a mi m'agraden totes perquè jo soles les visc a l'entrar i a l'eixida. Jo d'ací no em menege mai. Però l'ambientet és molt bo en totes, això és de veritat. Per això vinc. A més, molt ben organitzat sempre. I molt... Els fills vostre, de vostè i d'ells noten el vostre calor? Hombre, mos volen darrere. Que és raro que vulguin els pares darrere. Però és raro, de ver. És raro, però ells sempre moratos darrere. Pues en portem, crec que en són 5 ja, no? O 5, o 4 o 5, però en portarem. Bueno, en queden un fum encara, és la clau. Són d'essa, no? Són d'essa. En totes els veuré? Totes. En totes. Vostè tampoc falla ninguna? Ninguna, ninguna. Tu, vostè sí o també acompanya? Jo no fallo, sóc l'acompanyant. Bueno, pues moltes gràcies per estar bé. Sense vostè això tampoc tindria sentit. Venim sempre, sempre mos veuràs. Gràcies. De res, adeu, a vosaltres. En millors, en millors. Bueno, pues abans de la cursa ho dèiem, ja ha acabat passant, ha sigut el que ha guanyat, eh? Sí, sí, a veure, hem treballat entre els dos i, bueno, ho trobava bé, tenia cames, poquet boca seca, però bé, content, Anna. Preguntàvem al principi, Mike, perdona, si se te donava bé això de que hagueren baixat 2 quilòmetres, tu dies que eres de 5-10, bueno, ho has demostrat a la perfecció, has fet uns 26 minuts més o menys, estàs content en el temps? Sí, clar, sí, sí. A veure, al ser cross, puja i baixa, és difícil saber quin ritme esperes, perquè no saps quan puja, no saps quan baixa, quasi me deixes els tobillos ahí, però bé, tot. Has anat treballant en Juan Vidal, imagina, no? Anar tornant-vos en l'aire de més i bé, no? Exacte, n'hi havia tramos en aire, tramos de cara, d'esquena, hem jugat un poquet per ajudar-nos i la veritat que bé. Enhorabona, crac. Gràcies, moltes gràcies. Bueno, anem a entrevistar, si els sembla bé, també a Juan Vidal. Està per ací, segon classificat d'esta cursa, Juan. Enhorabona de nou. Gràcies, gràcies. Una setmana més entre els primers. Això, cada vegada està fent-se ja un costum, eh? Sí, home, bé, mira. Esta no ha vingut gent així de més nivell i ha pogut ser segon. La gent de nivell sou vosaltres. Bueno, estem ahí, però tampoc. Has estat tornant, no? En Mike, per davant, uno per darrere, els temps, els aires... Bueno, ha sigut una feina un poc d'equip, no? Sí, està bé, la veritat que l'ha disfrutat molt. I en el quilòmetre 6-200 o 6-400, ell ha tirat i no ha pogut seguir-lo i res. Pues donar-li l'enhorabona perquè és un fenomen. I enhorabona a tu també per el que has fet. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bueno, dos cracs, dos cracs espectaculars.
I estem amb la campiona d'esta volta Cross a Barx, Yario, del club del Gela La Carena. Bueno, com estàs? Molt bé. Poc cansada, m'imagino, no? Sí, falta aire. Bueno, com has viscut esta volta Cross a Barx? Un poc més reduïda que altres anys, però molt bé, no? Molt bé. Molt atractiva, molt dura. Has fet al voltant de mitja horeta, 31 minuts. És un test que t'esperaves? Estàs contenta amb el teu temps? Bé, està bé el temps, el que passa que hi ha molta pedra, però dins dels ritmes, bé, està bé. T'esperaves guanyar? No m'esperava guanyar, no. Pues ho has fet, enhorabona. Gràcies. Bueno, Yario, moltíssimes gràcies a tu. Gràcies a tu. Bueno, campiona d'esta prova, d'esta volta a Cross a Barx, en 13 edicions, i la guanya des de la Font d'en Carròs, Yario. Our weight is pulling both of us down, oh so low. We don't know how to get it right. I can't decide if I should let you go. My heart is saying yes, but then my mind is saying no. I'm running out of ways to save my soul. So maybe I should give in to your boy, oh.
Ja estan arribant, ja el gros de la cursa està arribant ja a meta, ja estan així darrere de mi tots els corredors i corredores que han creuat la meta i que ja són uns finishers d'esta volta a Cross a Barx. I anem a preguntar a algun d'ells, per exemple, ells venen des de Ròtova, com està? Bé. Se te vega en casa, home, com està? Bé. Ja has acabat, hauràs fet mitja horeta llarga, no? Més o menys, per ahí estarà. Sí, mitja horeta llarga, mitja horeta. I bé o què? Bé, el millor d'avui és el temps que ha acompanyat. I el meló d'Alger també és una de les... No, de categoria. Bueno, com has vist la cursa? Ha sigut bé perquè l'han fet un poc més curta? Sí, no, a mi m'ha agradat, és la primera vegada que la faig i m'ha agradat. Repetiràs? Repetiré. Estàs fent el circuit Sanxel pel que veig, les portes totes o te n'has deixat alguna? Les portes totes de moment les portes totes. És un pleno, això està molt bé. Bueno, pues a disfrutar. Gràcies. Bueno, anem a seguir preguntant a més persones que tinc així. Mira, per exemple, el del Club de Corre del Garbí, Vicent. No cal que le torques, que així estem en família, com estàs? La sogra veu el programa. Bueno, pues mira, dedica-li unes paraules a la tua sogra. Tot bé? Pepa, la cursa va per tu. Oh, que bonica aquesta part, eh? Per això val la pena. Sí, claro. Vindre així a passar el rato i fer esport i veure els amics ho mereix. La cursa què? T'ha agradat? Ha estat bé? Pues sí, la veritat que ha sigut un encert, ha sigut per les condicions climatològiques i tot, recortar la distància, però jo decidiré a l'organització que l'any que ve faré en el mateix circuit que a l'estiu, no cal fer curses de més de 8 quilòmetres. Molt bé, pues mira, la veritat que un encert, a pesar de fer obligat, un encert. Bueno, pues per Pepa, no? Sí, per Pepa, esta i la següent. Vinga, gràcies. A vosaltres. I és que amb dedicatòria incluïda, ara anem a clavar-nos per dins, a buscar més gent. Per exemple, des de la Valldigna, del Club Atletisme La Valldigna, com estàs? Bé, molt bé. Alfonso, no li dones l'esquena a la càmera, que si no, no el reconeixeran en casa. Com ha anat la cursa aquesta? Bé, molt bé. Temperatura molt bona i millor que dissabte. Sí, i més... L'han reduït un poquet amunt. Sí, millor. Des de Tavernes de La Valldigna, que tens a març, bueno, no tens massa lluny, la veritat. Bueno, imagina que eres de Tavernes, no ho sé. Ara visc a Gandia. Ah, bueno, viu així també propet, però com està en este club, per això em pensava. Bueno, 7 quilòmetres i mig, més o menys, un bon ritme, bona temperatura. Repetir en Barx? Segur que sí. Sí. A quin ritme has fet tu, més o menys? Pues he fet en 30 i algo, no? 35, així que pues 4 i mig, més o menys. Perfecte, doncs a gaudir ara del meló d'Algeri de l'aigua. Gràcies. Molt bé, gràcies a tu. Bueno, més corredors contents. Pues mira, ja que em tropes en ell, ja m'ha tropesat en tu. No, no, pega la volta. Bueno, pues en Gijou. Com estàs? Bona vespre. Lo del nom, per què és? Explica'm. Jo, per la pel·lícula, eixa que n'hi ha com una banda d'actors. Molt bé, bueno, original, sobretot. Eres del Club Atletisme Gandia el Pesa, pel que veig. Sí, els blavets, la marea blava. Exacte. Este teniu uniforme nou, no? Teniu roba nova? Uniforme nou, acompanyant una empresa que mos patrocina, el Pesa. I bé, bueno, d'estrem, ui, la primera cosa que faig en ella. La primera, mireu així, este és l'uniforme nou, espectacular, del Club Atletisme Gandia el Pesa. Bueno, com ha sigut la volta a Barx? Molt divertida, com sempre. La veritat és que de les meves curses preferides, la veritat, perquè molt canviant, fas asfalt, fas terra, també és un poc dureta, perquè puja i baixa, però molt divertida. Que l'hagin reduït, ho has agraït? Sí, la veritat és que sí. A veure, sí que és de veres que no fa la calor del cap de setmana anterior, que hauria sigut mortal, però sempre, pues bé, un poc menys, fa apretar un poc més. Pues com si d'un gijou fora, moltíssimes gràcies. Gràcies. Bueno, si és que això és disfrutar, com sempre. Bueno, la veritat és que ha sigut espectacular esta 13a edició de la Volta Cross a Barx, al voltant de 7 quilòmetres i mig de cursa, en una temperatura perfecta, en un ambient, bueno, que ha sigut idíl·lic, amb gent corregent i amb ganes de córrer, xics i xiques, tots finishers ells, i el que anem a fer ara és acabar com acabem sempre. A veure si em deixen agafar un trosset de meló d'Alger. Jo me l'agafo, vaig a fer la cata tradicional. No he corregut, però sempre me l'acabo menjant. La pròxima, en Almoines, tornarem a gaudir i sense correr a menjar meló d'Alger. Una forta abraçada i fins a la pròxima. Boníssim. There's no need to complicate things. Let's stick to the basics.